Cavallers, així estic jo. Tinguen fortuna i salut. Agraïts perquè han vingut a aplaudir esta funció. Que ja era arribada l'hora de que entre cristians i sams en València s'escoltara esta història que corri fa un grapat d'anys. La historieta és de colló. Així no es pateix de res. Com si nomenar les coses d'un modo sa i natural fora pecat i blasfèmia contra la pia moral. Digue'm vostè, don Paulí, don Salvador, don Andreu, vostè que s'assenta i... Vaig aclarir-li una cosa que a molts se li s'ha passat. Que atenguen els delicats, els místics i els remolons. Que no hi ha paraula bruta si se diu en valencià. Hasta la de fill de puta. Que tirar fora del cos lo que mos podrís per dins és un modo molt curiós de llibertar-se rient de les falses convencions que al poble l'estan fotent des de que existeix el món. I ara perquè altres proms estira les mans al cap planint escandalitzat. Abans d'això, està Aristòfanes, un tio de 3 collons que engreixa de feu l'amo, i ara li canten cançons. Segons diuen els que saben, en què parlava pitjor, o millor, segons es miren rencor o devoció. I no es cansa més, amics. S'acabaren els sermons. Desarruguen el meric i afluixen-se els pantalons. Deixen les punyeteries i a riures, xavals i vells, que este món són 4 dies. I el que s'agarre, pa ell. Hemos tomado conciencia de vuestra angustia y dolor y queremos que Valencia sea siempre lo mejor. Si ahora estáis jodidos, no os consideréis perdidos, que Dios nunca os faltará. Sí que mos obtira llunt el tío de la Montera. El que espera, desespera. Valencia, tierra de flores, de la luz y del color, de artistas y de pintores, eres de la patria amor. Escuche, señor ministro, jo crec que s'ha equivocat. Estem parlant d'un siniestro. Això no és l'horat penat. Valencia, sultana y mora, bella como un rosicler. ¿Quién no te quiere y te adora? Quico, no hi ha res a fer. Ok, patrón, no manda marinero. España te grita hoy, llora en mi pecho, hija mía. Es leve melancolía que aflige tu corazón. No llores por el azar, por tus limones pansidos, por tus chufas y alberchigos, por la huerta en general. Cuando algo muere, algo nace. No es hora de que entonemos aquí un requiescant impaz. Tierra que enamoró al Cid y a Jaime el Conquistador. Pedid, huertanos, pedid. Ja mos ha fotut del tot. Aquí tenéis a Madrid, que sois de la patria amor. De part del senyor alcalde, per este bando especial, que demà haurà tribunal. Els que tinguen algun lío o qüestió contra el veí, que no li diguen ni pío i acudisquen al xuí. I aprofite l'ocasió per pregar especialment que s'avinguen a raons i no facin la punyeta, que l'assumpte té pimentons. I passem a altra cançó. Els que vulguen moniato de bona classe i tamany, que s'arrimen cap al xato, que el té de marca especial. Però això quantes comença? Que és hora i mitja passar. Els xuïns volen patència. Pues ara que sobra temps, ahí va la mascleta! Pedra! Que s'aguanti el personal, que l'alcalde arribarà. És que això ja no és normal. Si té vol, si està regant. Cavallers, així estic jo. Tinguen bon dia i salut. El fill de puta ha vengut. Ha dit fill de puta algú? No? Pues m'havia paregut.
Senyor alcalde, justícia per esta afront que ha tingut. Ja me donarà notícia quan estiga tot a punt. Secretari, tira-li. Trau la ploma i el tinter i en eixe tros de paper posa en ordre este xuí. Anem, senyora Tomasa. És ja arribada la tanda de saber quina demanda la porta vostè a esta casa. Parle pronte, clar i fort. Les llàgrimes a una vora. Que a mi la dona que em plora és com tocar-li-la un mort. La ocasió és molt oportuna pel avançar-hi dos raons. Pues jo no en diré més que una. Que et calles, tio collons. I si es fa molt de pregar, tire de revés la taula, m'alça i me'n vaig a dinar. Perquè si he de fer de xutxe i damunt sense cobrar, me'n vaig a omplir el butxe i vos envia a mamar. Des de fa més de 10 anys que vinc sofrint d'esta gravi. Veu que l'assumpte té pèls. Anem, collons. Això és cert. Jo no sé què fas quan dorc. Pues jo, sense estar despert, ja puc dir que eres un porc. I que cebes tan estranyes no s'han vist plantar encara des de que torren castanyes en la plaça de Favara. Sobre gust no hay nada escrito. No em repliques ni silencio. Es que cada uno pot fer lo que vol del seu pienso. Tu te calles i rebenta. La seva és que este tuí va embrutar-se un poquet massa. Cavallers, després de veure i saber les causes i les raons que contra el tio collons manifesta sa muller, a mi m'importa una llet estes raons que s'exposen per a no caminar dret. I si no escolta raons, li tallarem els collons com a mi em diuen Domingo. I els que s'atracaren antes? Això ni ho saps ni t'importa. Tu ja furgares lo teu. Ves-te-n'hi tanca la porta. I l'entorta se l'emporta. Així no ho mana la llei. La justícia ja està feta. Cap olla son galliner. Té res algú que dir ara? Sí, senyor, que m'ha fotut l'alcalde. Ai, que es posa de l'escrit. Posa-ho i et trenqui la mà. De part del senyor alcalde, a tot lo món fa saber la cosa i sí redoneta. Les notícies del telègrafo des d'Alzira Picassent, segons mos diu Telesforo, millor ja no poden ser. Atenguen els delicats, els místics i els remolons. Que no hi ha paraula bruta si se diu en valencià. Hasta la de fill de puta. Que tirar fora del cos lo que mos podrís per dins és un modo molt curiós de llibertar-se rient de les falses convencions que al poble l'estan fotent des de que existeix el món.